dia, soc la Sílvia i us vull presentar una proposta nova. Seria fer una pissarra veleda casolana. Una pissarra perquè pugueu dibuixar tantes vegades com vulgueu. Cal que tingueu a l'abast una bossa de plàstic o un portafolis o unes instruccions velles a dintre d'un plàstic. També cal un paper d'eixugamans, una mica d'aigua, un retolador, tirites o celo, una cartolina vella o una llibreta vella. Agafeu la cartolina, folis blancs o folis en pauta. Tot això és el que necessitareu per fer la pissarra casolana. És molt fàcil fer la pissarra casolana. Agafeu una cartolina vella o una tapa d'una llibreta vella. Poseu el foli davant, millor si el podeu enganxar, així no es mourà, però si no, no passa res. Després agafem la bossa de plàstic de la fruita, per exemple, transparent, i la posem a dintre. Tanquem la bossa amb molta cura, aprofitant el celo i, si no, unes tirites o alguna que tingueu a casa per enganxar. Mira, ja teniu una pissarra veleda feta a casa per dibuixar i escriure tantes vegades com vulgueu. També podeu utilitzar les instruccions velles d'algun electrodomèstic o d'algú que heu comprat. Si mireu a darrere, també teniu una pissarra ja preparada per dibuixar. Si teniu algun portafoli d'aquests, també el podeu utilitzar per fer una pissarra veleda casolana. I poseu, per exemple, un foli de pauta, poseu a dintre i ja tenim una altra pissarra veleda casolana per fer servir tantes vegades com vulgueu. No teniu excusa per no dibuixar o escriure coses. Penseu que com més colors tingueu, més bonic quedarà el vostre dibuix. Recordava, sabeu com podeu esborrar la pissarra veleda? Amb un paper, apreteu fort i esborreu. Ja veureu que no s'esborra gaire bé, no passa res. Per això tenim el paper i una mica d'aigua. Agafeu aigua i amb una mica d'aigua i el paper aneu apretant i ja veureu com mica en mica queda net. I per això tenim l'altre paper reservat per esborrar. Esborrem a poc i ho assequem. I ja veureu que podreu tornar a dibuixar tantes vegades com vulgueu. Espero que us ho passeu molt bé i feu molts i molts de dibuixos. Adeu!